Hola, bon dia a tothom. Gràcies per haver vingut. El nostre primer ponent d'avui és Noel Kingsbury. Thank you very much, Noel, for accepting our invitation. Ell és un escriptor prolífic, assessor, professor, jardiner i conferenciant. Ha escrit uns 25 llibres, sempre sobre temes relacionats amb les plantes i els jardins. 4 d'aquests llibres els ha fet en col·laboració amb el conegut dissenyador holandès Piet Oudolf. També escriu en diferents diaris i revistes de llengua anglesa. És conegut per ser un divulgador i cronista del disseny de plantacions de caire naturalístic i ecològic. També es dedica a l'assessorament en temes de manteniment, desenvolupament de jardins i cobertes verdes, ja sigui en projectes públics o privats. La recerca és una part important de la seva manera de treballar. El tema sobre el que ha fet més recerca és sobre l'ecologia i el comportament a llarg termini de les plantes vivaces. En els últims anys s'ha involucrat molt més en temes d'educació. Està molt interessat en comunicar i en ensenyar a comunicar coneixements i habilitats a professionals i aficionats sobre temes de jardineria. Ha fet cursos online, un dels cursos que ha fet sobre plantes vivaces s'anomena Learning with Experts, aprendre amb els experts, i una altra iniciativa que està tinguent molt d'èxit s'anomena Garden Masterclass, on ofereixen tallers i conferències. A més de l'horticultura, també li interessen altres temes relacionats amb els jardins i el paisatge. De fet, temes d'un ample espectre sobre filosofia, política, economia i el medi natural en general. Podeu seguir-lo en el seu blog. Esperem que us interessi molt, crec que serà molt interessant. Vinga, gràcies. Hola, bon dia a tothom i moltíssimes gràcies per haver-me convidat. És un plaer estar aquí. Aquest matí us parlaré de la plantació ecològica i dins del context del manteniment, que és el debat que hem mantingut. De fet, quan ens vam veure a Amposta, el simposi que va tenir lloc a octubre, realment estem mirant d'entendre bé què és aquesta plantació ecològica i tot això dins del context del manteniment que requereix. De fet, un tema cabdal és que hem de comprendre molt millor les plantes, la seva funció, el seu cicle de vida. I així jo em dedico a explorar tots aquests temes com a exemple del tipus de coneixement que necessitem tenir pel que fa a les plantes i pel que fa a assegurar un manteniment eficaç. Ara m'agradaria interessar-me per algunes definicions sobre què és la plantació ecològica i la plantació naturalística. És bo fer ús de les paraules de manera precisa per evitar malentesos sobre el que volem dir. Per tant, jo crec que convé realment aclarir alguns conceptes, és a dir, què vol dir aquest tipus de plantació ecològica i naturalística. La plantació pot tenir funcions diverses, funcions utilitàries, funcions també que van augmentant a mida que els ecosistemes van evolucionant i sobretot també de cara al canvi climàtic. L'estètica. L'estètica, evidentment, és un element clau que ens fa fer ús de les plantes. I sempre hi ha un debat molt interessant sobre l'estètica i tot això dins el context de l'acceptabilitat pública. És a dir, què entén la gent quan parlem de jardins i de natura? I clar, aquest és el tema. Aquest és el tema més fonamental, és a dir, fins i tot abans d'abocar-nos en el disseny d'una plantació, hem de pensar, hem d'anticipar-nos i pensar en el manteniment. Aquesta és la qüestió, realment. Doncs
Jo m'he dedicat a crear paisatges i jardins des de fa temps, però veiem que cal pensar en el manteniment, perquè de vegades creem coses i al cap dels anys ens adonem que s'estan deteriorant i que no reben el manteniment que era necessari. Per tant, ens hem de comprometre a entendre bé quin serà el manteniment abans, fins i tot, d'iniciar qualsevol disseny. Però també ens preguntem per què? Per què cal fer manteniment de les plantes? Doncs bé, en primer lloc, per un tema estètic, perquè segueixin lluint. I moltes vegades estem limitats pel que és l'acceptació pública, és a dir, pel que la gent veu o percep com el tipus de plantació que desitjaria. I això pot variar moltíssim d'un lloc a l'altre i també pot variar en funció de les èpoques. I, de fet, des del temps que porto dedicant-me a això, i jo ja tinc 65 anys, doncs puc recordar que, per exemple, fa uns 30 anys parlàvem amb la gent i tothom estaria molt sorprès, de fet, si veiessin els tipus de plantes que avui dia resulten acceptables. És a dir, l'opinió pública va canviant al llarg del temps i fa unes dècades a les zones urbanes la gent està esdevenint cada cop més acceptant, és a dir, accepta cada cop millor aquestes plantacions una mica més desendreçades. És aquesta evolució cap al fet d'entendre una mica millor la natura i preservar la biodiversitat a les ciutats. I preservar aquesta biodiversitat potser significa també conservar un cert tipus de plantes que semblen una mica desordenades, desendreçades i que anys enrere haguessin resultat inacceptables. Però, fonamentalment, clar, nosaltres fem coses, creem coses que a la gent els agrada i mantenim pel bé de la salut de la planta i per la seva longevitat. La longevitat és un tema clau i, de fet, forma part del meu últim estudi de casos, la longevitat. La competència entre plantes. Aquest és també un tema clau en la plantació ecològica, on les plantes creixen a una densitat més elevada que dins de les plantacions convencionals i allà l'ecologia comença a prendre el relleu sobre altres coses i crea aquesta competència entre les plantes i això té implicacions pel que fa al manteniment. Per tant, anem a explorar una miqueta aquests dos termes que de fet, es tradueixen de manera igual en molts idiomes. Naturalístic versus ecològic. Doncs jo crec que és molt important que explorem aquesta distinció. Naturalístic. El que jo entenc per naturalístic, el que jo vull dir, és que les plantacions estan fetes de manera a evocar la natura i a distanciar-se d'aquella formalitat clàssica, inflexible, d'aquelles geometries inflexibles. Primàriament es tracta d'una distinció de caire estètic. És un tipus de plantació que és relaxat, informal i que està, en certa manera, informat per la natura. Ecològic. Què vull dir per ecològic? Ecològic vull dir una cosa diferent, de fet. És una plantació que té una dinàmica natural. És un ecosistema artificial, en certa manera, perquè hem ajuntat plantes en una gran densitat i tot això va canviant al llarg del temps i les plantes en si creen la seva pròpia dinàmica. Per tant, aquí estem parlant més del que és la gestió d'un sistema seminatural i no pas del manteniment d'un jardí convencional. Un exemple, per exemple, seria una pradera, un prat amb herbàcies, amb plantes herbàcies que estigués gestionat de manera extensiva. Per tant, la plantació ecològica
és aquella plantació que presenta, de fet, reptes molt diversos. Dins de la plantació ecològica ens interessem pel tema de la densitat que seria similar a la de les comunitats de plantes naturals. Un exercici interessant és pensar, per exemple, en una parcel·la amb una plantació convencional i dir quantes plantes hi ha per metre quadrat, i després te'n vas al camp i veus en un prat o en aquell hàbitat en concret quantes plantes hi ha per metre quadrat. I allà tindríem una xifra bastant més elevada. Per tant, aquí, en les plantacions ecològiques, tenim una densitat més elevada de plantes i es crea, per tant, aquesta competència. Després tenim el procés ecològic, la regeneració natural, la vida i la mort de les plantes. També hi ha una capacitat espontània d'afegir-hi noves espècies, espècies alienes, espècies invasores, males herbes. Per exemple, ahir parlàvem amb la Mercè i parlàvem d'un projecte amb les cobertes verdes prop de la costa i de cop i volta van aparèixer orquídies dalt d'aquella coberta verda, cosa que és un exemple molt bonic d'aparició espontània d'espècies. Després, la biodiversitat és un tema que cada cop és més important dins l'agenda política. Hi ha zones urbanes on cada cop més es planteja el tema de quin és el valor que aportem dins d'aquella àrea urbana a la biodiversitat. I tot això també té molta relació amb les plantes pol·linitzadores, que realment cada cop més ens plantegem la qüestió. Aquesta planta serveix d'alguna manera per recolzar la biodiversitat? I per què? Per què volem una plantació naturalística o ecològica? Doncs bé, per raons estètiques, com ho hem dit, i l'estètica canvia. Avui dia la gent aprecia cada cop més aquesta aparença natural, aquesta similitud amb la naturalesa. També és interessant la plantació ecològica naturalística pels seus serveis funcionals de control de la contaminació, del drenatge sostenible, i tot això pot tenir una incidència en el fet de reduir el manteniment. I bé, aquí tenim un exemple de drenatge urbà sostenible. Aquí tenim el que anomenem swales, és a dir, són uns canals oberts que recullen l'aigua i l'aigua emmagatzemada és de fet cada cop més important per tal de poder gestionar les precipitacions. Aquí tenim aquest entorn seminatural que és una zona inundable. Aquí tenim un altre exemple del Parc Olímpic de Londres 2012. Aquí tenim una zona molt àmplia dissenyada de manera que tota l'aigua d'escorrentia cabés dins d'aquesta cubeta natural, dins d'aquest canal natural. I així també es pot emmagatzemar aigua i alliberar a l'atmosfera o fer-la filtrar cap al sol. La vegetació seminatural és sovint la manera més bona d'omplir els cabdals de retenció en aquestes zones. Aquí tenim una coberta verda al nord d'Anglaterra. Aquí tenim un clima bastant fresc i tenim una gran biodiversitat que potser no seria del tot possible aquí, però tot això està dissenyat per un centre de conferències i pel seu valor ornamental i per preservar la biodiversitat. Aquí també tenim un sistema que permet ser molt eficaç i permet respectar aquesta coberta verda i gestionar l'aigua d'escorrentia. Aquí comencem a explorar una miqueta més aquestes distincions entre naturalístic enfront d'ecològic. Aquí tenim el High Line de Nova York. Algú hi ha estat al High Line de Nova York? És aquest projecte espectacular a Nova York. Es tracta
2,5 quilòmetres de sistema de via fèrria elevada, i aquí tenim un substrat de 40 a 50 centímetres de profunditat que ha de ser irrigat a l'estiu. És un exemple interessant que ens permet explorar aquesta distinció, perquè per moltes persones, per molts ciutadans, això és la natura. És a dir, que per un naturalista, doncs ningú no diria, un naturalista no diria que això és una plantació natural o de plantes comunitàries naturals. Per tant, evidentment, doncs, estem jugant aquí amb la percepció de cada persona. Estem parlant aquí d'una versió estilitzada de la natura. I, evidentment, doncs, sí que és veritat que dona suport a la biodiversitat i hem fet estudis sobre les poblacions que mostren els beneficis que té això. Però també és molt important adonar-nos que això no és necessàriament una plantació ecològica, perquè sí que requereix força manteniment el fet de mantenir l'equilibri entre les espècies. I si el manteniment s'aturés, doncs tot això evolucionaria de manera molt ràpida. Ens agrada molt plantar de manera general, però cal subratllar que plantar és un art. Aquí Pete ha plantat i ell està inspirat per la natura. I les seves plantacions, de fet, evoquen la natura, però no tenen una funció ecològica. Estan dissenyades per ser molt estables al llarg del temps. I potser podríem pensar que es tracta, de fet, d'obres d'art naturals a gran escala. I, de fet, doncs, sovint ens podem preguntar també quin és el valor per la biodiversitat d'aquest tipus de plantacions, perquè hi ha moltes plantes pol·linitzadores, hi ha molta presència d'insectes, d'ocells, i totes aquestes estan en aquesta part naturalística i no tant en la part ecològica. Un altre extrem, aquí tenim aquestes plantacions amb plantes natives només, i clar, tot això depèn de l'estètica de la flora local, i si la flora local està força limitada, doncs és veritat que la plantació o les possibilitats dins del disseny també estaran limitades. Aquí tenim els jardins darrere del Parlament escocès, a Edimburg, i estareu d'acord amb mi. Sí, doncs no és res de fascinant, oi? Bé, tot es pot debatre, evidentment, però sí que és veritat que no és el que la gent té al cap quan pensa a reconèixer un jardí. I el que ens interessa, de fet, és el que tenim dins d'aquests dos extrems que us acabo de demostrar. Aquí tenim l'exemple del Barbican, al centre de Londres, on aquí s'ha fet una plantació, crec que va ser fa uns 8 anys. Donald va fer una plantació amb un substrat de 45 centímetres de profunditat, i aquí doncs tenim aquesta plantació a escales i imitant l'estepa russa o l'estepa centreeuropea. Aquí tenim, de fet, un moment del mes de maig on tot està florint, i és un tipus de plantació que és ecològica. És a dir, aquí hi ha clarament una dinàmica ecològica molt marcada, molt forta. Aquesta plantació té una vida pròpia i passen coses que potser no estan del tot planificades, però passen. És a dir, que aquí el manteniment té molt a veure amb el fet de gestionar els organismes i d'una cosa que no està fixa, ni estàtica, ni controlada. Aquí tenim, doncs, el disseny ecològic en la pràctica. Nosaltres plantem
Aquí després de la plantació hi ha una fase d'establiment i després acabem amb el resultat final convencional, que seria el que teníem al cap quan vam dissenyar la plantació. Aquí tindríem un procés d'una única via, d'acord? La plantació i el resultat. I tot això depèn del jardiner. El jardiner té el rol de mantenir durant la fase d'establiment i un cop s'acaba aquesta fase d'establiment, doncs aquí s'ha de mantenir de la manera en què va ser dissenyat. És a dir, tot es fa per mantenir aquella aparença particular. Això és el que tindríem amb aquella plantació de pit d'ol que hem vist abans. Ara bé, en la plantació ecològica hi ha més interacció entre les plantes i estem creant un sistema que no dona lloc simplement a un resultat final, sinó que hi ha diferents opcions de desenvolupament, és a dir, hi ha diferents desenllaços de la nostra plantació. Durant la fase d'establiment, en particular, la gestió d'algunes plantes podria donar diferents resultats. I en alguns casos també hi ha alguns resultats que no es produiran o que quedaran impedits. Per exemple, si hi ha una espècie que és particularment vigorosa en els primers anys, doncs pot guanyar terreny sobre altres espècies menys vigoroses que es perdran. Per tant, el resultat final d'aquestes espècies ja no seria possible, ja que s'han perdut. Per tant, es tractaria d'un procés molt més dinàmic. I això ens fa plantejar la qüestió, i crec que aquesta qüestió és important que la considerem tots de cara al futur. El nostre personal de manteniment són horticulturalistes o ecologistes, perquè podríem argumentar que la plantació naturalística, genèricament ecològica, requereix una nova professió, perquè aquí estem parlant de la germinació, de l'expansió de les espècies invasores, d'espècies espontànies. Estem parlant d'un sistema complex d'ecologia i això requereix un altre tipus de coneixement i de competències a l'hora de gestionar-ho, que no són només les d'un horticulturalista, sinó que estan molt relacionades també amb aquests processos de les plantes. I, de fet, ahir em va escriure un correu electrònic al Nigel i no passa sovint que el Nigel m'escrigui correus. Em va escriure un llarg e-mail que em parlava de Sheffield, on volem fer un centre de formació per persones dedicades a la gestió de paisatges i volem formar aquests joves per fer això, precisament, gestionar aquests sistemes més dinàmics. Perquè, de fet, en realitat, quan ens considerem les plantes, i sobretot les plantes vivaces, sempre hi ha tota una trajectòria de plantes diferents que està tenint lloc i per això sempre dic que necessitem comprendre molt millor quin és el cicle de vida de les plantes i el seu rendiment al llarg del temps. Tenim algunes espècies que són relativament estables, d'altres espècies, en canvi, que estan conduïdes a expandir-se, d'altres que se separaran o d'altres que es dispersaran o que tindran una vida més curta o una aparició més espontània. La natura es regenera constantment amb la germinació, però també hi ha algunes condicions que s'han de complir. Per tant, ara, si ens interessem en tot aquest espectre, ens estem movent des d'una plantació merament estètica cap a una plantació ecològica amb el seu dinamisme i amb la seva competència. I, de fet, el que més ens interessa a nosaltres és que hi ha aquest espai intermig, aquestes plantes que puguin tenir un aspecte fantàstic
tots els moments, però que tinguin un nivell de funcionament ecològic equilibrat. Per tant, com més ecològic sigui el procés, més tindrem densitat de plantes i un valor potencial més gran per la biodiversitat. I per totes les persones interessades en la biodiversitat, aquest és un punt molt important. La densitat que tens amb els sistemes seminaturals ens ofereix molt més hàbitat, molt més aliment per la biodiversitat en comparació amb les plantacions convencionals que tenen una densitat de plantes relativament baixa i on hi ha un baix nivell d'hàbitat i de recursos per la vida salvatge. I dins de tot això, quant manteniment es requereix? Doncs aquesta és una qüestió interessant. En la plantació convencional, el manteniment és alt, es fa un manteniment individual i el manteniment, en canvi, requereix unes qualificacions més baixes o unes competències més baixes. En canvi, dins de les plantacions ecològiques, per exemple, una plantació extensiva on hi ha un prat i no ens centrem en la cura individual d'una planta, doncs es requereix molt de temps pel manteniment, es requereix menys temps pel manteniment, però es requereix molts coneixements i competències per saber quin és el manteniment. Per exemple, quan hem de tallar aquella herba o quan hi ha llavors d'aquelles plantes que volem preservar o que volem encoratjar. És a dir, hi ha un nivell de coneixement necessari que és diferent o més elevat que el que trobaríem dins de la plantació convencional. Per tant, el temps de manteniment serà més baix, però és un nivell de capacitats o de competències i coneixements diferent. Per això estic parlant d'un canvi de professió on hi ha molt més coneixement de l'ecologia de les plantes. I també hi ha tot aquest interès arreu del món del fet d'utilitzar plantes locals, plantes natives a l'hora de fer els dissenys. I aquí ens estaríem movent des d'un entorn naturalista cap a un entorn més ecològic, on realment hi ha més presència de les espècies locals, pel fet de no voler utilitzar, per exemple, plantes alienes o invasores. Tot i que jo he de dir que el que anomenem ecosistemes novells cada cop més es reconeixen com ecosistemes ecològics i genuïns i al llarg del temps acabarem fent servir cada cop més espècies no natives. Aquí, doncs, aquest és un punt de cara al futur. Necessitem aquesta professionalització i aquest personal cada cop més informat des del punt de vista ecològic. Aquí tenim alguns exemples més. Aquí tenim l'exemple d'una plantació mixta, anomenada mixta a Alemanya, on hi ha hagut molta recerca i aquí serien sistemes de plantació desenvolupats per àrees públiques. Donen resultats espectaculars. Aquí, de fet, estem parlant de la vall del Rin, del riu Rin, i estem parlant d'un menjador o d'una terrassa d'una fàbrica i tenim aquestes espècies i estem al costat del restaurant de la fàbrica. És un exemple, de fet, que jo diria sembla bastant salvatge, però és més aviat naturalístic que no pas ecològic. Ha de ser controlat, ha de ser endreçat, és efímer, és a dir, a l'hivern ja no hi és a dir, requereix aquest manteniment elevat. Però tot i així, és veritat que transmet aquesta sensació de naturalesa. Aquí, un altre exemple d'una plantació que vaig fer per la ciutat de Bristol fa uns anys,
Un exemple d'una situació molt difícil. Jo ja sabia des del principi que el manteniment seria fatal, seria molt dolent i mínim. I tot això en una ciutat, en una zona on hi ha un clima molt humit, hi ha una estació de pluges o uns mesos de pluges que són realment llargs i tot això, doncs havíem d'omplir l'espai de manera ràpida i coexistir amb el mínim manteniment. Aquí, per tant, tenim això que és més ecològic, aquestes espècies entrarien en competència entre si, s'estendrien i tindríem l'espai ben ocupat tant de temps com fos possible per tal de minimitzar l'aparició de males herbes. I aquí, fa uns 10 anys, sí que és veritat que aquest tipus d'espais tenien molt d'èxit. I des d'aleshores vaig fer altres projectes més per la ciutat. I aquí, per aquestes plantacions, una de les coses importants era la capacitat d'autogeneració o regeneració de les plantes. Aquí estem parlant d'aquestes illetes de trànsit i de tant en tant sempre hi ha algun cotxe que s'hi enfila i que les destrossa. Per tant, és important aquesta capacitat de recuperació de les plantes. Un dels usos particulars de la plantació ecològica ha estat solars postindustrials a zones d'Alemanya central o del nord d'Anglaterra en particular, on hi ha totes aquestes superfícies tan extenses als voltants de les ciutats, aquestes zones industrials, on hi ha una qualitat del sòl molt baixa, un sòl contaminat, on també hi ha runa d'antigues fàbriques. Per tant, un substrat que realment té problemes amb el drenatge, problemes de fertilitat, és a dir, ningú no desitjaria haver-se d'ocupar d'això. És un hàbitat per espècies salvatges que creixen en aquests sòls calcaris. Aquí als serveis de Sheffield, aquesta és una plantació creada per Donnet i, de fet, la Universitat de Sheffield va estar liderant aquest projecte durant uns anys amb el professor Nigel Donnet i el seu col·lega, que són persones molt pragmàtiques i que no veien l'interès particular d'utilitzar certes espècies i així és com van poblar aquestes zones industrials, amb espècies també del sud d'Europa. Per tant, qualsevol persona amb coneixement sobre les plantes pot adonar-se que aquí tenim un substrat pobre i el creixement serà bastant fragmentat, no hi ha nutrients al sòl, però bé, aquesta característica de sòl i de creixement tan fragmentat permet que les espècies de vida curta puguin germinar durant els anys. Per tant, és una plantació que es crea molt fàcilment, és fàcil també d'entendre, de mantenir, en zones extensives. Per tant, estem aquí en un solar industrial i amb aquest sol terrible, però pot donar resultats molt bons i pot ser una bona cosa. Aquí tenim una altra idea de tota la gamma de plantes que poden florir dins d'aquests entorns. I un altre exemple més, a Alemanya, Magdeburg en aquest cas, també amb molts solars industrials o solars degradats, amb el sòl pobre i aquí tenim aquesta plantació i en aquest cas el creixement és lent i no tenim gaire matèria orgànica produïda. Per tant, es tracta d'una plantació bastant estable i que necessita molt poquet manteniment. Altres situacions.
que requereixen treballar el tema del manteniment? Doncs la longevitat de les plantes, això és un tema que a mi m'interessa molt. Quan plantes una cosa per un client, doncs desitges saber, o com a mínim el client t'hauria de preguntar quant de temps viurà això? I sovint no ho sabem, de fet. Tenim les plantes anuals, bianuals, les vivaces, però quants anys viuen les plantes vivaces? 10 anys, 5 anys, 15 anys? I la nostra documentació i la nostra recerca ens hauria de portar a saber cada cop més i a recollir informació sobre la longevitat de les plantes. Aquí tenim un projecte sobre el qual vaig treballar fa uns anys. És un lloc difícil. És a la costa, amb un vent molt fort, amb molta sal, molt carregat de sal, i on els residents diuen «Oh, quin malbaratament de recursos, el fet de plantar, totes les plantes moren», i en canvi aquestes han sobreviscut de manera considerable. Hem fet servir molts arbustos mediterranis, però esclar, és veritat que aquestes plantes tenen una vida bastant curta. Aleshores, la qüestió ara, 10 anys després d'aquest projecte, quan les plantes estan començant a morir-se, doncs què fem? Què fem ara? Les reemplacem i ens hem d'adonar que justament són temes que hauríem de ser capaços d'anticipar i tenir un calendari a l'hora de fer aquests dissenys. I de manera fundamental el que he mirat de fer aquí és crear una base de plantes a base de subarbustos vivaços i verds. I de fet, fa unes setmanes vaig rebre un correu electrònic d'un resident local d'aquesta zona que em volia contactar i per dir-me com li agradaven aquestes plantes. I això, estem parlant de 10 anys després d'haver iniciat aquest projecte, i em va enviar aquesta fotografia. Per tant, sí que és veritat que el projecte ha sobreviscut amb algunes espècies centrals, amb la lavanda, amb altres espècies que ja necessitem reemplaçar. Tornem al Barbican de Londres. Crec que és un exemple meravellós. Aquí tenim... Si aneu a Londres, aneu al Barbican. És un lloc molt interessant per visitar, perquè està relativament aïllat. No tenim gaires espècies invasores ni males herbes, per tant, aquest és un problema que ens traiem del davant. No es requereix gaire irrigació. Quan l'estiu és molt càlid, sí que podem tenir aquest terreny bastant sec, i aquí veiem aquesta alta densitat. És realment bastant més elevada que en les plantacions convencionals. Tenim aquesta barreja de plantes força complexa. Aquí tenim aquesta densitat real que està assemblant-se molt al que veríem en una situació natural. I aquí tenim aquesta estació de creixement que és bastant interessant. Aquí tenim el que està passant amb molt més detall. És el que jo anomeno, és la vista del conill, és a dir, és veure realment què passa a nivell del sòl i comprendre bé què està passant amb les plantes. Doncs bé, a mi m'ha fascinat anar al Barbican i veure quanta capacitat d'autogerminació i de llavors que s'estenen, quanta capacitat hi ha en aquest indret. Aquí tenim aquestes llavors, tenim ravena aquí, tenim plantes biennals, plantes vivaces que s'han de plantar i que han de fer les llavors de manera contínua. I aquí, Euphorbia caraquea, una llavor, una planta d'un cicle de vida bastant curt, però que ha de germinar per poder continuar.
Per tant, hi ha aquesta gran regeneració natural que es produeix i les herbàcies estan germinant bastant més que la resta i s'estenen molt més. I aquí, tornant a l'estètica, volia simplement assenyalar que sí que existeix la necessitat de crear una estructura visual i que sovint aquestes plantacions ecològiques o naturalistes tenen aquesta textura bastant més flexible, és a dir, que no tenen aquesta visió estètica tan marcada. I és veritat que a la gent li agrada molt aquesta idea d'estructura i això sovint es pot aconseguir de manera molt senzilla. Per exemple, en el Mediterrani tenim els cipresos, que són aquests arbres tan fantàstics que de seguida, de manera instantània, ens fan dir això és un jardí, això té estil, la resta pot estar creixent de manera salvatge, però donen la marca de jardí. Aquí tenim Olivier Philippi, segurament el coneixeu, ha fet tants projectes per promocionar aquest estil de plantació en plantes mediterrànies i realment aconseguir-ho amb un mínim manteniment. I aquest espai està dominat per aquests subarbustos i marcat amb els cipresos. Aquí tenim el mateix amb aquest fullatge retallat. Aquesta manera de retallar la vegetació es pot utilitzar dins d'aquests estils de plantació. Diguem que no requereix gaire espai, però sí que transmet la idea al públic que tot això és intencional, que hi ha una intenció de crear un jardí. Aquí tenim un jardí dissenyat per Thomas Smith, als Midlands, a Gran Bretanya, i tenim aquestes geometries tan clares i tan marcades per aquesta vegetació ben retallada. Aquí se'ns està transmetent el missatge de que aquest aspecte salvatge és intencionat, és una textura creada. I aquí tenim el contrast entre aquestes zones retallades i les zones més salvatges. Plantacions també com aquestes per Alejandro Nil, al sud de França. Aquí estem explorant un estil més salvatge, però aquí en realitat, de fet, hi ha un manteniment bastant actiu. Alejandro ha dissenyat tot un calendari de poda i això, evidentment, està relacionat amb un manteniment elevat, tot i que l'aspecte és salvatge. Alejandro és una persona que coneix molt bé les plantes regionals. I jo aquí vull acabar amb un exemple del tipus d'investigació, de recerca que hem de fer per comprendre millor com funcionen les plantes i quin rendiment tenen al llarg del temps, perquè evidentment, el coneixement és important per qualsevol tipus de disseny de plantació, però dins de la plantació ecològica les plantes entraran en competició entre si i hi haurà aquests aspectes dinàmics que entraran en joc. I aquí s'imposa, per tant, que tinguem una bona comprensió i apreciació del creixement de les plantes al llarg del temps. Jo en el passat em vaig dedicar molt a treure les arrels de plantes i realment estar cavant per estudiar bé els sòls i els sistemes d'arrels. De fet, aquest exercici pot ser molt útil. Aquí tenim el Geranium endressiae, crec que ve del nord d'Espanya, als Pirineus, on tenim un sistema de rizoma amb aquests rizomes de llarga vida, i tot això ens explica
clarament que tindrem una coberta molt eficaç i una supressió de males herbes molt eficaç. Jo em voldria centrar en els arbustos, en els climes mediterranis. Aquest és un tema molt important que hem de comprendre bé, sobretot pel fet que persones com Olivier Philippi i alguns altres paisatgistes estan fent servir tota aquesta diversitat genètica d'espècies espinoses o d'arbustos. I és important comprendre com funcionen al llarg del temps. Per exemple, és important entendre com funciona l'arbust típic. El que utilitzem en horticultura és una planta que té aquesta regeneració basal contínua, és a dir, tenim una estructura sota el sòl, invisible, per tant, i de fet el problema amb tot el que passa sota el sòl, doncs el problema és que no ho veiem i no sabem realment què està passant, però dins d'aquests sistemes sempre es produeixen noves tiges. Aquí, si tornem a la visió de conill, és a dir, arran de terra, veiem aquesta imatge. De fet, aquí l'etiqueta que ens diu que aquest arbust és de 1936, per tant, té una llarga vida i tenim doncs, aquestes tiges tan antigues, tan velles, però d'altres de noves que estan creixent. Per tant, hi ha el deteriorament i la mort natural de certes tiges, però noves que apareixen. Per tant, és un procés cíclic i això ho podem veure amb molts arbustos. Viburnum tinus. Aquí podem tallar una branca i veiem de seguida que apareixen nous brots a les branques tallades. Laurus nobilis, un altre exemple. I després hi ha alguns arbustos que essencialment són rizomatosos, tenen estructures subterrànies a sota el sòl que van enviant nous brots i es van extenent de manera contínua, cosa que pot ser molt útil. La nandina és fantàstica per tal de crear aquestes eres vegetals, perquè realment té aquesta capacitat d'extendre's i poques vegades s'utilitza en el cas dels arbustos d'horticultura, però sí que té aquesta capacitat d'estendre. Aquí, Pistacia lentiscus és un arbust dur, fort i, de fet, no s'ha utilitzat gaire en horticultura de manera històrica i això és bastant sorprenent. Pot ser podat de manera molt radical i sempre es regenera. Les espècies de sàlvia que potser no són natives però que cada cop més s'utilitzen gràcies a aquestes capacitats de regeneració basal, és a dir, les podem tallar d'arrel i es regeneren. I l'extrem d'aquestes espècies són les espècies amb aquest lignotuber, que tenen aquesta capacitat d'adaptar-se, d'anar creixent malgrat les pastures, malgrat l'impacte del bosc. Per exemple, aquí tenim un cas molt que il·lustra això que dic, el Quercus coccifera, amb aquesta estructura que es regenera de manera contínua. I l'Arbutus, després d'aquests grans incendis de 2017, d'octubre, a Portugal, doncs l'any següent a aquests incendis es va viure aquesta gran regeneració dels arbutus, una planta que s'havia cremat l'any anterior i havia aconseguit créixer mig metre l'any següent. Per tant, té un valor de regeneració molt elevat. Però hi ha moltes espècies mediterrànies de subarbustos que són plantes d'entorns successius i tenen una vida genèticament imposada bastant curta.
És a dir, la regeneració es produeix a fora de la planta, a la part exterior de la planta i no pas a la part de sota el sòl. És el que passa amb molts dels subarbustos mediterranis. Aquí el professional filipí ens dona uns exemples i aquí tenim un altre exemple d'aquest GB a Nova Zelanda amb aquests subarbust i aquí no tenim aquest signe de regeneració, tenim aquestes tiges i tot el creixement es fa a fora. Aquestes plantes no les podem podar d'arrel. Si les podem d'arrel, les matem. I per això, de vegades, acabem tenint aquests exemples que són poc atractius. Aquí tenim el cas del romaní, Rosmarinus officinalis, i en aquest cas, tot el creixement que es fa a la part superior i les tiges mortes no donen aquesta capacitat. Aquí les regions de climes molt càlids tenen una gran quantitat d'espècies que actuen d'aquesta manera. Aquí tenim la Retaman monosperma, tenim aquesta gran diversitat d'aquesta planta a la península ibèrica i aquestes plantes segueixen aquest patró. És a dir, aquests sistemes un cop cauen, és difícil. Aquí tenim un exemple australià que utilitzem molt en horticultura i segueix creixent, però si veiem el que passa entremig, veiem que no hi ha regeneració. És a dir, que en algun moment aquestes plantes hauran de ser reemplaçades. Per tant, la longevitat. Sempre és millor entendre què passa en la natura dins de tot l'espectre i veure la longevitat. Tenim, per una banda, aquestes espècies que tenen la marca genètica d'una curta vida i no hi ha res que puguem fer per canviar-ho. Aquestes plantes acabaran havent de ser reemplaçades o haurem d'acceptar que hauran de ser sacrificades o reemplaçades per una planta que duri més. I després tenim aquestes altres espècies, en canvi, la lignotuber, per exemple, que tenen la capacitat de regenerar-se. I al mig de tot aquest espectre tenim aquestes espècies intermitges i aquí tenim, fent un paral·lelisme, tindríem les espècies vivaces i les espècies genèticament programades per fer llavor, per germinar, per morir i per estendre's. I de cara al futur, a l'hora de gestionar plantacions més ecològiques i complexes, tot dependrà molt més del fet d'anar adquirint aquesta expertesa i aquest coneixement entorn a aquestes espècies. Per tant, moltes gràcies i simplement us diré, crec que ja s'ha esmentat abans, hem tingut un projecte amb un company durant el Covid, vam passar, a la dimensió digital i vam posar a disposició molt material. I vam fer programacions, webinaris per persones que treballaven en zones climàtiques seques o d'estiu. I tenim un col·lega a Madrid, Ignacio, que està mirant de començar la versió espanyola en castellà del nostre programa i es diria Acadèmia del Paisaje. I aquest serà un portal que acollirà webinaris i on es podrà trobar material en línia sobre plantacions, sobre disseny i esperem, de fet, tenir la versió subtitulada del nostre material en anglès. I també estem
començant una col·laboració amb un horticultor a Califòrnia que té molt de coneixement també i estem de treball en zones climàtiques seques i estem col·laborant. Per tant, el que vull dir amb tot això és que ens agrada molt aprendre i difondre aquest coneixement. Gràcies. No hi ha cap pregunta, No? Is possible to ask some question? Yeah. Però, un moment, perquè si no la traductora no et podrà... Bon dia, felicitats. Si em permeteu només una reflexió, no sé si me escuchas con la traducción. Sí, perfecte. Nada, simplement, diguéssim, agrair que facis èmfasi en el coneixement, diguéssim, fisiològic de la planta, perquè crec que és una de les qüestions que a mi m'agradaria insistir, sempre insisteixo, la importància del coneixement de la fisiologia del vegetal. Abans parlava la representant de l'administració del tema de les restriccions d'aigua i de més. Nosaltres aquí en el nostre clima, que és diferent del que normalment tu treballes, estem anant cap a una situació molt extrema en quant al tema de la pluviometria i el tema de l'aigua. Per tant, jo simplement fer una llança al coneixement de la fisiologia per saber com hem de regar les plantes i quin profit podem treure de la pròpia biologia de les plantes. O sigui, si coneixem això, serem molt més capaços de, amb regs, diguéssim, acurats, poder tenir igualment una vegetació adaptada al medi. Només això. Gràcies. Sí. Sí, és realment molt important, és realment el que cal emfatitzar. I per això és tan important tenir aquesta vessant acadèmica que faci aquesta recerca i tan ràpida com sigui possible i que es difongui als pràctics, a les persones que treballen en aquest àmbit. Hi ha un exemple, de fet, a Suècia, on per raons històriques ells tenen una llarga tradició, és a dir, el govern sempre ha promocionat alguna especificació dels arbres i la investigació allà està molt centrada en conèixer quins són els factors d'estrès per als arbres. Tenim un professor, per exemple, el professor Schumann, amb el qual hem treballat en projectes d'arquitectura del paisatge, i ell sí, s'interessa molt per aquesta vessant acadèmica. És molt important també que els acadèmics comuniquin entre si i nosaltres sí, sempre hem mirat de tenir quanta més informació millor en aquest sentit i construir també en base a l'experiència professional. Això també, evidentment, és molt útil. És el coneixement que vas adquirint al llarg del temps basat en la teva experiència i ser capaços d'accedir a aquest tipus de coneixement i de transmetre'l, evidentment, als altres professionals. Bé, doncs agrair-li... No? Doncs agrair-li molt... Thank you very much. Thank you.